Multiplicar per 2. Somalia al 10. Divideix per 2. Resta el número pensat. El resultat és 5. Multiplicar per 2. Ara tots penseu un número i aquest número després el tindreu que recordar. Vale? Aquest número li hem de sumar 7. Després, el que es doni, l'hem de multiplicar per 2. Després, el resultat aquest, per menys 6. Després l'hem de dividir per 2. I després, per últim, menys el número pensat, us ha de donar 4.